ciudadanos coyotes. És en Mustafa Rahali. Es va quedar sense feina el 2008 i des de fa dos anys ocupa un pis amb la seva dona al barri Sant Miquel de Granollers. Aquest matí la plataforma d'afectats per la hipoteca ha aconseguit ampliar fins al 30 de març l'inici del seu desnonament. Antes yo trabajando, todavía no hay trabajo. Cuando no tengo nada, nada ni nada para romper el piso del banco, ya he entrado yo mujer, no tengo nada, nada, ni ayuda ni nada, nada. Feia mesos que la PA de Granollers no es concentrava per aturar un desnonament. El motiu és l'entrada en vigor a Catalunya de la llei 24/2015, que garanteix el reallotjament per part de les administracions públiques. Molts bancs han paralitzat els desnonaments en base a aquesta norma, però en el cas de Mustafa es tracta d'una entitat francesa. La qual no ha querido transar en ningún momento ni la ley 24/2015 ni nada, a pesar de que se ha hecho todo lo posible a través de ayuntamiento, conjuntamente con el ayuntamiento, y en juzgados, pero el banco no ha querido acceder en ningún momento. Al final, la PA i l'agent judicial encarregada de notificar el desnonament han acordat posposar-lo a canvi d'informar en Mustafa al pis. Sigui com sigui, la plataforma ha complert el seu objectiu. Dos hores abans del seu desnonament, en Mustafa ha estat al ple de Granollers per demanar ajuda al govern municipal. Ja fa mesos que l'Ajuntament treballa en el seu cas i en les últimes hores havia enviat un nou informe als jutjats per evitar el desnonament. El consistori té dos pisos per allotjar famílies com la de Mustafa, però ara mateix ja estan ocupats. Fins avui només ha aconseguit que la Generalitat faciliti un pis a l'afectat en un termini d'entre 2 i 3 mesos. El que la gent es pensa és que persona desnonada, pis que hi ha per a aquesta persona, o que l'Ajuntament automàticament pot expropiar un pis d'un banc per donar-li, que estigui buit, no?, per donar-li a aquesta família. Doncs no, la llei no és tan senzilla com això. Hi ha una sèrie de passos que s'han de seguir. Granollers ha rebut de la Generalitat un registre de 350 pisos de la ciutat, propietat de grans tenidors, com bancs i promotors, però ara cal revisar-los tots per saber si estan buits o ocupats. En aquests moments, treballadors municipals estan fent aquesta feina i, mentrestant, també es fa un registre de demandants de pisos en risc d'exclusió. I a partir d'aquí, nosaltres el que farem serà sol·licitar als bancs, per una part, que ens cedeixin pisos i, per una altra, doncs el que estan dient, que no sé si és la paraula, expropiar una sèrie de pisos als bancs si és que per necessitat. En el ple d'aquest dimarts també s'ha aprovat una moció per rebutjar la decisió del Suprem de desnonar una dona de Granollers que no havia pagat un rebut de la taxa d'escombraries.